Ens trobem en el Palau de Congressos i Esports de la població de Platja d'Aro, perquè, com veieu, hi ha la mar de nens, i és que avui ha començat el parc de Nadal infantil. I per conèixer tots els detalls d'aquest parc, que sabem que no li falta ni un, tenim a la Pilar Roja, regidora d'Infància. Bona tarda, Pilar. Bona tarda, bona tarda. Presentem una mica aquesta espectacular activitat i aquesta gran decoració que heu preparat. Què és el que tenim aquí, Pilar? Avui comença la 28a edició de Mar dels Nens. Com podeu veure, tot això està distribuït en diferents sectors. Tenim tota la part d'activitats, que és el centre de tota aquesta pista, on hi ha els inflables, on hi ha el rocòdrom, on hi ha el brau mecànic i tot això. Però llavors tenim tota la part de tallers, manualitats, el taller artístic de maquillatge, el taller de cuina, tota la part de zona interactiva, de jocs. I bé, i llavors aquí, en aquesta pista d'aquí, a l'escenari, a la tarda tenim tot el tema d'animacions, tallers de teatre, de màgia, circ. Heu pensat en totes les situacions familiars, perquè hi ha una sala de lactància, també hi ha aquesta hora per gent amb sensibilitats especials. Expliqueu-me aquests detalls que heu tingut en compte. Bé, això s'ha tingut en compte des de la unitat d'infància per molts motius, perquè no és un parc com a tal, sinó és el parc dels parcs, no? Perquè està tot molt treballat i molt pensat per l'infant. Llavors aquí tenim una sala de lactància per facilitar, doncs, això, no? Les famílies que venen amb lactants i que puguin estar còmodes, amb unes butaques, microones, canviador, vull dir que amb tots aquests detalls que puguin facilitar. Llavors també tenim cada dia de les 4 a les 5 de la tarda, és la zona, l'horari tènue. Per què? Perquè hi ha infants que tenen una sensibilitat acústica lluminosa especial i el que nosaltres volem justament des d'infància és que puguin estar còmodes, sentir-se còmodes i que sigui una experiència agradable. Des de la part organitzativa, que com bé dèiem, l'Ajuntament ha pensat en tot, també ha comptat amb una empresa que fa la vigilància d'aquestes activitats, però tot el treball també ha recaigut en aquesta unitat d'infància, no? Com ho heu organitzat, com ho heu treballat? Doncs això, ja portem mesos, lògicament, treballant amb tot això. A més, aquest any hi ha una novetat, que és que hem contractat el servei d'ambulància, no? Que el tenim aquí disposat per si qualsevol infant en qualsevol moment que no ha de ser, però si ha de ser, llavors podem donar resposta immediata, que és el que nosaltres volíem buscar, que tinguessin aquesta resposta immediata i aquest servei. Com bé veiem, no falta cap servei, cap activitat, esteu ben bé al complet. És per això que hi havia una gran cua en aquest primer dia de parc infantil, no, Pilar? Sí, correcte, avui hi havia una cua important, però ens està sortint la mar de bé perquè tot està anant com ha d'anar. Sí, sí. Esteu contents des de l'Ajuntament? Molt, molt contents, la veritat és que sí, molt contents. I a més, encara tenim fins al 4 de gener, no?, sí, per fer aquesta valoració global. Dura fins al 4 de gener i també tenim pista de gel inclosa. Correcte, sí. Amb l'entrada, amb el preu de l'entrada del Mar dels Nens, llavors tenim l'accés a la pista de gel del Parc dels Estanys. Vull dir que és una cosa que és molt aprofitable pels infants i un reclam per les famílies també, que puguin venir al municipi i gaudir de l'entorn, de tot el centre comercial, vull dir que tot pensat. Doncs Pilar, ens alegrem molt de que hagi estat aquesta gran organització, esperem que vagi molt bé i recordem una mica quins horaris poden tenir la gent que es vol acostar aquí al parc infantil i sobretot que dura fins al 4 de gener, si et sembla. Sí, correcte. Sí, avui ha començat, com bé deies, llavors és fins al dia 30, el dia 30 ho està tancat, llavors tornem a obrir portes el dia 2 de gener, 2, 3 i 4 de gener. Perfecte, Pilar, doncs m'acompanyes a veure aquestes sales que heu preparat? Anem.